Jordi Renart Fotografia. Tarifa plana per empreses. Cada mes 15 imatges de qualitat. Em desplaço a les teves instal·lacions o al lloc en qüestió per produir les imatges. Del que t'interessi promocionar: packs, promocions, nou llançament, remodelació, instal·lacions. Per només 120 euros al mes, dona una imatge professional al teu negoci. I també serveis de fotografia de 360 graus i amb dron.